I ara, moda a flor de pell. Mai millor dit, perquè la firma Gabriel Seguí va presentar a la nit la col·lecció de la nova temporada en la seva remodelada boutique de València. Una festa on els vestits de pell i les bosses combinades foren, com no, els grans protagonistes. Belén no va faltar a la cita. Virtudes Langa és la dissenyadora de la nova col·lecció de Gabriel Seguí, Black Obsession. Anit es presentava en la tenda de la firma, remodelada per a l'ocasió. Ningú va voler faltar a la cita. Han dut el que és la col·lecció de Black Obsession que van presentar a la València Fashion Week, que és la meva presentació, diguem, com a dissenyadora, i l'han dut en situació al comerç perquè la gent el pugui veure. Uns vestits preciosos que podem admirar en esta tenda, tots ells confeccionats en pell, no? Tot, per supuesto, el que n'hi ha en la tenda, tot és pell. On t'has inspirat? Intenta vestir a una dona molt urbana i molt sexy. A més, avui es presenta en primícia una col·lecció de bolsos impressionant, com este que tinc ací. Parla-nos d'esta col·lecció. Pues era el que ens faltava. Havíem fet uns dissenys molt bonics, com haureu vist en la Fashion Week de València, i ara avui en primícia presentem el que seria la col·lecció de bolsos del Black Obsession, també. I'm gonna feed myself right tonight. I don't want fish cakes and rye bread. You heard what I said. Josep Lozano, com a expert en moda, què destacaries d'esta col·lecció? Mira, de Black Obsession destacaria la facilitat que ha tingut Virtudes Langa en transformar, sobretot, una col·lecció més bé clàssica, com ha sigut habitualment la de Gabriel Seguí, en una autèntica col·lecció de pret-a-porter, però utilitzant la pell com a referent. Què us sembla la col·lecció? Me encanta. Muy actual, muy llevadera. Te puede servir mañana, tarde, noche. Un gran acierto. Vindre ací a Gabriel Seguí i trobar-te en els dissenys de Virtudes Langa és una meravella. Què és el que t'ha agradat més de tota la col·lecció? Pues lo que más me ha gustado es esta maleta, que me la voy a llevar ya mismo porque me encanta, porque la idea que han hecho de la piel con la maleta es superguay, me encanta. Però anem a veure, Laura i Ferran, vosaltres què passa, que no us perdeu ni una o què? Ni una, sé que toca. I més, com ens agrada tant la moda, doncs no podem faltar en una cita com esta, no? Ferran. Però la que no perds ni una, Belén, eres tu. Jo vaig seguint-vos. Ai, és que en este programa ens encanta anar a tots els esdeveniments. Què tenim que fer? Ja veuen. La festa, un èxit. Ens va passar molt bé, la veritat és que sí.